Creo que tiene 3 años menos que yo. Érase una vez. Una nena inflable creada únicament per la fantasia es converteix d'un dia per l'altre en persona, amb ànima, i decideix explorar el món real que l'envolta per descobrir què significa estar viu. La nena però s'enamora i viu moments meravellosos fins que un fortuït accident fa que es comenci a desinflar davant del seu company. És Air Doll, del director japonès Hirokazu Koreada, que ha adaptat un còmic de 20 pàgines que el va fascinar i que s'estrena aquest divendres als cinemes catalans. També arriba la darrera aparició cinematogràfica de Sandra Bullock. El paper de dona cristiana que ajuda un negre amb problemes a The Blind Side li va valer l'Oscar a millor actriu. La història és un drama de superació on el futbol americà juga un paper important. La mort de la seva mare fa que la relació entre Marcos i Susana hagi d'enfortir-se després d'anys de continus enfrontaments. Susana, amb un caràcter més fort, aconsegueix que Marcos compri una casa en un petit poble uruguaià on encetaran una nova etapa a partir dels 60. Dos hermanos, del director argentí Daniel Burman, s'estrena aquest divendres juntament amb una de les propostes més interessants per aquest cap de setmana, que arriba de la mà del director francès Benoît Jacquot. A Vilamalia ha adaptat la novel·la Tots els matins del món, on Isabel Huppert encarna el personatge Dan, una concertista que li canvia la vida sobtadament i ha de començar de nou, acompanyada de la música i l'amistat de George. Je vais éteindre ma vie d'avant.